La multinacional de l'automoció Mercedes ha presentat a la Fira Internacional de Vehicles Comercials el que ha de ser el camió del futur, el Future Truck 2025. El prototip introdueix gran quantitat d'innovacions tecnològiques, com ara la utilització de LEDs en comptes de làmpades convencionals, càmeres en lloc de retrovisors i, el més important, un sistema de conducció autònom. L'aparell, anomenat Highway Pilot, està pensat per substituir el conductor en els trams d'autopista, on la monotonia de la conducció pot provocar distraccions i accidents. El vehicle compta amb sensors i càmeres i fins i tot comunicació amb els altres vehicles, permetent una conducció autònoma més segura a part de reduir el consum de combustible. La feina del conductor serà guiar el camió fins a una zona segura, com ara una autopista, on es podrà fer servir la conducció autònoma. Si el sistema detecta un problema en el trànsit, comença una seqüència d'avisos visuals i sonors per tal que el conductor emprengui el comandament.